La platja de la Murtra és l'escenari del Campionat de Catalunya de Salvament i Socorrisme. En proves dins l'aigua i a la sorra, la competició enfronta socorristes de totes les edats. Hi ha proves de sorra i d'aigua i totes són amb simulació de rescats. Hi ha proves individuals i de relleus i tot intentant simular rescats reals de platja. És un esdeveniment que aglutina la gent que fa el salvament de platges d'arreu Catalunya i que avui el tenim aquí a Viladecans i que és una molt bona notícia perquè evidentment doncs, després els necessitem a ple rendiment, els necessitem perquè és el que estan fent cura del nostre bany segur. Tot i el rigor de les proves, divertir-se també és un al·licient entre els participants, des dels benjamins fins a la categoria absoluta. Cadascú es marca uns objectius del que vol fer i bueno, en el meu cas era divertir-me i fer esport. Nosaltres el que volíem era divertir-nos i passar-nos-ho bé i intentar esforçar-nos per el que volíem aconseguir. Els meus objectius eren quedar primer a les proves, cosa que he fet, i passar-m'ho bé. En el campionat hi participen 7 clubs i un centenar de socorristes. Les proves combinen la simulació de rescats amb la capacitat de reacció i l'agilitat.